tonteria por tu. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. Una primera sensació d'orgull ens envaeix quan algú dels nostres arriba lluny. Això fa sensació de país. És el món ens mira, però en versió mediàtica. Però és que és normal. Exaltem, reivindiquem i celebrem tot allò que sentim amenaçat. Parlem de les notícies i anuncis esbiaixats que ens arriben i no ens deixen lliure pensament. Parlem de la dismòrfia del selfie. Parlem del número de seguidors i dels likes i de com ens comparem i això crea insatisfacció crònica. Som l'Andrea i l'Alba. Benvingudes a La Turra. Això que sentíem ara de fons eren alguns dels fragments que hem pogut escoltar a La Turra, un dels nous programes que trobareu a Som Eva, la plataforma digital del 3CAT. El logo de La Turra neix de totes les vegades que ens hem hagut de mossegar la llengua, expliquen les periodistes Alba Riera i l'Andrea Gómez, que són les seves dues directores i presentadores. D'èxit, de solteria, d'amor i desamor, d'oci alternatiu, de religió, de la banda del pati en relació amb l'escena musical jove o de cohabitatge. Aquestes són algunes de les qüestions que han tocat en el programa que no solen tenir gaire presència als mitjans tradicionals i sobre els quals sovint no hi pensem prou. Però més enllà dels temes dels quals parlen, elles no ho saben, però a mi m'han fet i em fan moltes vegades de mirall. Moltes de les seves reflexions al voltant de l'edat, dels codis de la nostra professió, de com d'efímer és estar amunt un dia i desaparèixer l'endemà, i el seu raonament sobre la centralitat del treball, la vanitat o l'autoexigència m'han fet repensar-me molt des d'on faig el que faig. Ja les tenim aquí a l'estudi i us he de dir que em moro de ganes d'escoltar-les. Jo sóc la Laura Aznar i aquest és el podcast de Crític. Comencem. Alba, Andrea, què tal? Com esteu? Hola, què tal? Moltes gràcies per aquesta introducció. Cada vegada que algú explica què és La Turra des de la seva mirada, m'ho copiaria tot. Sí? Cada vegada són noves idees. Molt ben explicat, això. Estic molt contenta, que estigueu aquí avui. Em fa il·lusió. A mi també em feia molta il·lusió. Mira, fa uns mesos vam tenir el podcast de Crític l'admiradíssim Marc Giró i quan jo li preguntava pel Late Show, ell em deia que és un programa que està molt bé. Deia, hi ha vegades que fem coses, o que ell havia fet coses que no estan tan bé i que colen. Però és que aquest està molt ben fet, deia. Una mica jo amb La Turra tinc aquesta mateixa sensació, que està molt ben feta i molt ben pensada. Ja s'han emès 9 programes, si no m'equivoco. Com us va? Quines sensacions teniu? Jo crec que és una sensació que ha anat canviant, perquè al principi anem amb una mica de retras. Això vol dir que nosaltres hem gravat molts més dels que vosaltres heu vist. Aleshores, quan nosaltres anàvem pel quart capítol i havíem canviat moltes coses, vosaltres només havíeu vist el primer i nosaltres vivíem una ansietat perpètua de dir, amb aquesta excel·lència i autoperfeccionisme, de dir, això que vam fer el primer dia ja no ens val, nosaltres volem que la gent vegi el quart, com hem millorat això, com ha canviat l'altre, com ha canviat l'altre. Després aquests canvis s'han anat fent, però jo crec que tampoc són tan perceptibles pels ulls dels que esteu a fora. És una cosa més interna que ens parla molt d'aquesta autoexigència contínua. Llavors jo crec que ens hem anat quedant tranquil·les perquè estem orgulloses del resultat, tot i que és un programa que té moltes coses bones, però d'altra banda també és un primer programa, en un espai que és nou, tot és nou, i això comporta, diria, una mica d'inseguretat. Sempre estem com amb el neguit, com amb el nervi, encara no és sòlid, no del tot, i saps que en qualsevol moment pot canviar, vull dir, ja sabem com són els mitjans de comunicació i el nostre sector. Mai saps on estaràs demà. Tal qual. Això és així. Som molt exigents i jo no seria capaç de dir la frase que ha dit el Marc, doncs això, perquè sempre ho mires i mai t'acabes de veure, també perquè és un nou format per nosaltres. L'Alba sí que ha fet més tele, però per mi això tampoc no acabaria de ser tele del tot. Parlarem d'això. Anem amb targetons, no hi ha prompter, ens queda un punt intermig, que quedes en un limbo, i això fa que et costi veure, no? Aquesta editorial que jo em veig llegint la pantalla, que és com, què ets, Andrea, que ets actriu ara? O què estàs intentant fer? I després també el que està passant, que crec que per primer cop també ens passa a les dues, és que no sabem la reacció no tenim resposta, no sé com està caient el programa a la gent. No heu rebut gaire feedback encara? No, perquè
perds una mica... O sigui, perds l'audiència... O sigui, l'audiència no sé on està, no sé ni Clar. qui és, no sé on para, no sé ni on es mira la torre. Clar, com que està com diversificat en diferents plataformes, que està Eva, que està el 3CAT, Eva però dins de YouTube, després també la pots escoltar per Spotify. Sí que ens poden arribar DMs o missatges que jo crec que serien els mateixos que ens arribaven amb els podcasts, diguem-ne, que no ens han arribat com nova gent que escolta la torre. Bueno, un És cercle un cercle sempre que ja en dirà. havíem arribat, però d'altra banda també el fet de no tenir xarxes pròpies del programa, això es nota molt, perquè tot ho movem des de Com és que no teniu xarxes pròpies perquè és del una programa? decisió de TV3 i de la Corpo, que ara cap programa tindrà xarxes pròpies. Ah, d'acord. Llavors tot ho han centralitzat en Catalunya Ràdio i TV3, 3CAT. 3CAT. I Eva. D'acord. Aleshores, clar, queda molt diversificat i per nosaltres hem de moure el contingut des de les nostres pròpies xarxes i sí que és cert que és un programa que és per generar debat. I creiem que part del target estaria a Twitter, no? Vull dir, a Instagram la gent et contesta amb cors, a Twitter es genera debat, no? Aleshores, tampoc poder atacar o tocar aquella pota ens fa la sensació que ens quedem una mica mitges tota l'estona. No sé si m'explico. Escolta'm una cosa, a les dues us havíem vist prèviament en altres projectes, potser molt situats en l'àmbit del podcast i del vídeo, tot i que, com ara deia l'Andrea, tu, Alba, també t'havíem vist a la tele. Però al respecte, Andrea, m'agradaria parlar de Tardeo. Tu t'acomiadaves aquest estiu del programa amb una editorial molt emotiva on deies que estaves desgastada i que havia arribat el moment de tancar aquesta etapa. Què va passar? Per què desgastada? Desgastada perquè era un programa diari que ara no està, ara vist amb distància no és tant per la feina que pugui suposar guió o producció, sinó pel fet d'estar tu bé a diari per donar la cara, preguntar, entrevistar. A mi això em costava molt perquè no em podia permetre un dia de estar una miqueta fluixa, o he tingut un mal dia, o estic trista, i haig de donar la cara i haig d'entrevistar. Ara amb la torre la feinada és la mateixa, no ha sortit gaire bé la jugada, potser inclús una mica més, hi ha un equip al darrere, que això també es nota moltíssim. El primer dia que estàvem l'Alba i jo a l'oficina jo li vaig dir, Alba, el Drive s'està escrivint sol, hi ha minions aquí dins, hi ha formiguetes escrivint el Drive, jo estava encantada, el primer dia només em vaig dedicar a observar el Drive, veient com s'omplien les coses. O sigui que això també es nota i és un pas endavant, però aquesta cosa de centralitzar el dia de nervis, adrenalina, has d'estar correcte, has d'estar bé, has de somriure, has d'estar perfecte, un únic dia, m'ha suposat molt descans. De fet, ara que deies que els drives són plans sols i que teniu aquest equip, això també entenc que ha implicat aprendre a deixar o aprendre a delegar, no?, part de la feina. Què tal aquest procés? No ha implicat això. No el portem bé, aquest procés. No el porteu, eh? És a dir, com deia l'Andrea, tenim un equip fantàstic. La veritat és que són, ara diré la paraula horrorosa de formiguetes, però com que jo em considero formigueta i l'Andrea també és formigueta, allà som totes unes formiguetes. És veritat que és una generació diferent i en això estem aprenent molt, l'Andrea i jo, estem una mica amb els ulls oberts. Són més joves, vols dir? Són més joves, són molt eficaces, treballen molt, o sigui, són molt bones, però marquen molt més els límits que nosaltres. I això és un gust. Clar, quan ho vius des de dins dius, a vegades, per què nosaltres som tan matades, no? Ho veus des de fora, i que me n'haig d'anar, és l'hora de plegar. Deixo el bol i me'n vaig i dius, ostres, m'encantaria tenir això, el discurs d'antitreball, diguem-ne, que se'l creuen de veritat, nosaltres a mitges, no? Nosaltres a mitges o molt poc, no? Però n'aprenem també d'això, n'aprenem d'això. Però sí que és veritat que el fet de treballar amb un equip fa que tu puguis relaxar-te, però és potser aquest el repte que tenim l'Andrea i jo, aprendre a delegar, perquè... Sí, el que està resultant per això increïble és que també és una cosa que trobava a faltar molt a Tardeo, és compartir idees, verbalitzar idees, que surtin noms, que tu puguis tenir una hipòtesi de... M'agradaria parlar de la feina, no? La feina, els joves, com aquest discurs d'antitreball i com un altre ho rebat. Hi ha una mini-turra a cada dilluns dins de la pròpia oficina on discutir, i jo, la veritat, viurien els dilluns a la nostra oficina. Hi ha una cosa que també et passa quan sobretot fas projectes autogestionats o quan estàs començant i depèn molt més tot de tu mateixa, que tu et mires i veus altres presentadors, comunicadors, altres programes i dius, ostres, aquesta persona és espectacular, és brillant, com pot haver tingut aquesta idea, jo mai la tindré, és increïble aquest debat com l'ha portat, mai arribaré aquí. Però llavors te n'adones quan treballes amb equip, que és que òbviament aquesta persona és boníssima, però és que tenir un equip darrere és importantíssim, que hi ha gent boníssima i que rodejar-te de gent que té molts recursos, de gent que és inclús millor que tu en una altra faceta, està molt bé perquè comparteixes tota aquesta informació, tota aquesta actitud i a més te n'adones que és així com es fan els bons programes. O sigui, com es fan els programes és amb un equip i en xarxa.
Escolteu, tant tu, Andrea, com tu, Alba, havíeu col·laborat abans amb la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, però ara sou presentadores d'un programa. Sentiu, fent aquesta retrospecció del que havíeu fet les dues abans, sentiu que podeu treballar amb la mateixa llibertat o hi ha temes sobre els quals us han tocat una miqueta el crostó o us han posat algun tipus de límit? Jo, per començar, diria que crec que ara on estem, l'Alba i jo, vam començar explicant a la gent a l'estiu estem treballant a TV3 i jo ara ja no dic que treballo a TV3. No treballem a TV3 perquè no formem part de l'estructura corporació ni estem en l'espai que ocupa TV3. Formem part d'un canal experimental de TV3 digital on és com començar de nou. I aleshores jo no parlaria de què estem treballant. O sigui, sé d'on surten els diners, qui ens està pagant, però no hi ha aquesta sensació d'estar treballant dins del monstre que podria suposar la Corpo. Això sí, pel que fa a la llibertat de contingut... A veure, diguem-ne que és aquest terreny híbrid que té coses bones, però també és una mica trampós. Les coses bones és que és un terreny, com diem, experimental, és nou, per tant, ni tens moltes mirades a sobre, ni ara mateix el que s'exigeixen són números, ara mateix allò està allà per complir una altra funció. I això fa que hi hagi bastanta permeabilitat a l'hora d'escollir els temes, o inclús alguns noms, o de què podem parlar, o les nostres editorials, exacte, que al principi dèiem, en quins ho tatxaran, exacte, la de la independència pensàvem que, òbviament, no passaria cap mena de filtre, sí que la va passar. I cap problema amb això. Però sí que és veritat que n'ets conscient de que alguna cosa plana una mica per sobre teu, no? I que sí que hi ha els estàndards de la Corpo, uns mínims estàndards que s'han de complir. Llavors, això fa que sigui una negociació constant. Jo diria que no és un no, com potser passaria al monstre, com deia l'Andrea, però sí que és una negociació constant. I no hi ha tant una obsessió pel contingut, sinó per l'audiència a la que es vol arribar. O sigui, nosaltres formem part d'un canal amb una audiència molt clara, que és una audiència jove. Aleshores, el que potser sí que no compartim o està sent una negociació més constant d'explicar és que hi ha una visió de creiem que els joves volen escoltar aquests temes, volen que es parli d'aquests temes i volen veure aquest tipus de persona en pantalla i nosaltres defensem una altra temàtica, un altre tipus de contingut. O sobretot també el que defensem és que hi ha continguts que poden arribar als joves, hi ha gent que no és jove i no passa res, vull dir, hi ha vegades que les generacions no tenen per què parlar-se i hi ha vegades que sí, vull dir, no anem d'emmarcar tot. El contingut jove és això i això. Hi ha moltes maneres de fer contingut per gent jove i també crec que a vegades caiem en l'error de creure que la gent jove només vol veure parlar a gent jove. I sí, perquè som les primeres que ens hem omplert la boca de dir el John Washing, no sé què, volem veure referents a les nostres edats, però en un debat, una tertúlia, una entrevista, el que t'interessa és el que t'està explicant aquella persona. En un debat, clarament, persones de diferents edats t'aportaran visions diferents, per tant, poden enriquir segons quin debat. I en una entrevista, si a més, en el cas de la Turra, que solen anar relacionades amb el tema d'abans, hi ha una història que no l'ha de marcar l'edat, a vegades sí, a vegades no. Llavors, diguéssim que aquí és una mica mantenim el pols, perquè, a més, també tenint el perfil de l'Andrea i meu, que som joves però no tan joves, nosaltres... És fantàstic poder arribar a la gent jove, clar que sí, a més són el futur, són qui ens hauran de consumir, dic la paraula consumir, entenem, mitjans de comunicació, però tampoc volem perdre, no podem deixar de parlar-li a la gent de la nostra edat, i aquest que crec que ho estem aconseguint amb la Turra, però està sent un pols. Sí. Deixeu-me estirar d'això, justament en una entrevista al Digital Nació, tu, Alba, deies que la nostra és una professió en què passes de moda i jo ja tinc més de 30 anys, una característica que ho compartim les tres. I també tu, Andrea, en una entrevista a VilaWeb, deies una cosa similar, deies cada dia m'aixeco pensant que deixaré d'estar de moda. A mi és que tot això em ressona moltíssim i ara permeteu-me que també posi sobre la taula una realitat, doncs això, que compartim perquè som de generacions similars i que potser ens ratlla d'una forma semblant també, no? Que és l'edat i que és la volatilitat de la nostra professió, en què un dia hi ets i l'endemà potser ja no, perquè t'has quedat desfasada. A mi aquesta qüestió m'obsessiona, no sé què... Bueno, entenc que vosaltres també, perquè les heu posat totes aquestes coses sobre la taula. Com li dieu amb això? Jo fins ara utilitzava aquests termes de penso, sospito, crec que passaré de moda i ara ja directament ja ho sé. O sigui, ara és una afirmació que més que reflexionar-hi és intentar estar preparada. Estar preparada perquè passarà i perquè ho estem... Vull dir, no cal ser ara aquí una bruixa, o sigui, només cal veure les comunicadores que ens envolten, que han estat referents per nosaltres,
com van passant i no saps on estan i què ha passat amb elles i d'on surt. I després parles amb elles, perquè parlem entre nosaltres i notes com t'estan mirant. T'estan mirant com... Sang fresca. Ets fresca, però i notes que la seva mirada t'estan dient et queden 2 anys, no pateixis, però estarem totes aquí. I segurament la mateixa mirada que farem nosaltres. Sí, clar, jo ho sé que passarà. Aquesta sensació de passar o no passar de moda és una sensació que, més, jo també constato aquest any, perquè a mi em passava una cosa abans. Jo quan estava al Col·lapse, que estava fent de seccionista, formava part de l'equip del Col·lapse TV3, de fet encara hi estic, però abans hi era cada setmana, en aquell moment tenia por, el meu patiment era que m'estava enfocant a un target que era el televisiu, per tant, vull dir, perquè m'entenguis, a mi em van reconèixer a un tanatori 2 vegades i a una residència de gent gran. Llavors, i a un forn de pa, perdó, unes iaies estupendes. I jo pensava, m'estic dirigint a un públic que no és el meu, el públic jove és el futur, el públic jove no em veu a mi com una comunicadora perquè li estic parlant a la tele, on em col·loco, què se'n farà de mi, on em situaré, a la tele seré massa jove, sempre seré seccionista, però pel jove seré la gran. Ara estic en el canal jove parlant-li a gent jove i dic, ara m'oblidaran els dels mitjans tradicionals. O sigui, és una insatisfacció, una incertesa, una sensació d'inestabilitat contínua. Llavors te n'adones que la por és absolutament a tot arreu, en tots els episodis i a totes les etapes. Millor que l'aturegem i l'agafem del bracet, acceptar-la, i és això, jo crec que és acceptació. Sí, passarà. Passarà. No sé si abans que parlàveu del canvi en la mentalitat que hi ha hagut pel que fa a la centralitat del treball entre la nostra generació i la generació immediatament després de la que ocupem nosaltres, però no sé si per aquesta sensació de finitud, d'estar en fals constantment, no? I sumat a altres factors com és la precarietat del sector, la inseguretat o fins i tot el sentiment de deute, aquest fet us ha portat a ser dones orquestra, com dèieu al principi, no? A tenir por a dir que no. Perquè, a més, recordo una conversa que vam tenir amb la grandíssima Ana Pacheco i l'Andrea Gómez, no? I ella reflexionava i deia que sí, que tot això se'ns mou, però que també hi ha una part de vanitat, que hi ha una part d'ego, de necessitat de presència, que potser li diem malament amb això, no? I que potser també hauríem de problematitzar. Jo crec que qualsevol professió que hi hagi una part d'exposició pública has d'acceptar l'ego i la vanitat. Ets una persona vanitosa i el teu ego a vegades penja d'un fil i és així. Aleshores, a mi és una cosa que em va costar bastant d'acceptar. Sí que és veritat que no diré victimitzava perquè realment la precarietat és sistèmica i no és que em victimitzi, és que és una realitat, però sí que va haver un punt on jo ja tenia altres feines i jo seguia tirant d'aquest fil, no? I seguia dient, és que clar, és que és la precarietat, és que és el que no sabem dir que no, que ens passa també, ho vam parlar precisament una turra que encara no ha sortit, amb alguns referents, influencers d'aquests, amb el discurs d'antitreball, però que després treballen 24/7, i ja no sé si és admiració o ansietat el que em generen, no? Llavors em vaig adonar que també arriba un punt on ara mateix tant l'Andrea com jo tenim feines, tenim moltes feines, podem dir que no. Si no diem que a vegades és per la por a passar de moda, perquè és una realitat, però també té pes la part de la vanitat. O sigui, crec que hem de poder començar a escoltar i llavors per fi podem problematitzar les dues parts. I és pervers, perquè jo recordo llegir aquest matí a més aquesta entrevista on jo estava... És que m'he reconegut, jo estava en el punt de no puc dir que no a res, estic acceptant-ho tot, perquè és aquesta sensació de haig de dir-ho a tot. L'Anna després parlava de la vanitat i ego, que òbviament ens hi reconeixem totes, i ara estic en un altre punt encara més pervers, que és creure'm una mica per damunt de tot perquè estic dient que no, i a més m'agrada perquè li dic a ma mare, li dic, mama, he dit que no, perquè jo també ho faig, això. Perquè m'estic suposadament cuidant quan sap que és mentida. Però des del privilegi de poder dir que no, perquè jo estic dient que no a coses que ja he fet. Al festival aquest em truquen per segona vegada, doncs, vull dir, ja he passat per aquí, ja he provat, ja he vist com m'agradava. No, aquesta cosa no, aniré a aquesta. No, vaig a centrar-me només en presentacions de llibres perquè m'interessen els llibres. Dius que no perquè pots dir que no. No, i perquè de cop pots escollir, o sigui, qui ets també per dir no, és que jo només aniré a conferències que tinguin a veure amb contingut, pum, vull dir... Això queda molt bé dir-ho, però... Clar, o sigui, també perquè t'estan trucant de 100 llocs i pots escollir-ne 2 i quedar superbé. Hi ha una altra cosa també de la que hauríem de parlar i també, que no és que ens culpi a nosaltres, però se n'hauria de parlar, que és la competitivitat entre companyes i entre nosaltres. Hi ha molts pocs llocs, els llocs estan molt buscats, totes ens posen al mateix sac, perquè ja ho sabem que som comunicadores. A mi m'envien més de l'estil, hola, Alba Riera, i directament soc l'Alba Riera, li pots dir a l'Andrea... Ens confonen els guions, a vegades. Pots venir... No, a mi és que m'encanta, és un tema que m'encanta. Hola, Alba Riera, el volíem convocar per aquesta
la conferència. Si no pots, li pots dir a l'Andrea, i si no, a l'Anna, i si no, a la Berta. O sigui, ja també ho hem parlat amb la Laura Grau, altres comunicadors que ni tan sols hi és, perquè l'Andrea i jo entenc que ens veuen stories també com a amigues, i ja no ho sé, ho vull agafar per aquí, però és que ho comparteixes amb altres i és el mateix. Llavors, com que ja saps que més complim la mateixa quota i som la mateixa persona... Suposadament direm el mateix. Suposadament direm el mateix, això encara genera molta competitivitat i a vegades dius que no perquè dius és que si no ho agafarà aquella que per cert és la teva amiga i és la teva companya, que a nosaltres també ens ha passat això, a l'Andrea i a mi, de saber, vale, ara mateix estem ocupant, som la mateixa figura, si no li donen a ella, li donen a mi, si no a ella, no sé si us ha passat, a mi m'ha passat la de... Pots venir tu? No. Doncs em pots dir algú que podria venir? No, o truca-la tu. Sí, o pots dir tu pel WhatsApp. Llavors, m'estàs demanant a mi perquè t'interessa la meva opinió o perquè jo et puc fer de contacte o d'enllaç amb qualsevol altra persona que tu pressuposes que pensa exactament el mateix que jo, no? Totalment. I a més, llavors, ara això també ens passava amb la Turra, que ara, clar, som dues persones presentant un programa i tal, i això en referència al que tu deies abans de si està en el terreny digital deliberadament, i també penses, sí, és que està en el terreny digital deliberadament, perquè de moment podem presentar programes en doble, en un espai digital i que tinguin perspectiva feminista, que ni tan sols ho diem nosaltres. Això ve una mica com a les guies del projecte, no? O sigui, sí que se'ns ha dit des de diversos entorns, sou el programa feminista, vale, de cop, ok, vale, ens ho mengem i tal, però entenem que amb aquestes, diguem-ne, normes, que entrem dintre del producte digital, que és com estan, però no estan, però una mica mitja. És a dir, quan podrem fer el salt? Quan podrem fer el salt de que el nostre discurs, ni perspectiva feminista ni no perspectiva feminista, la nostra manera d'explicar les coses i la nostra mirada pugui sortir més enllà del digital, un canal experimental, etc, i també ho puguem fer per separat, inclús. Això és el que anava a preguntar-vos, perquè sempre és les dones de dos en dos, no fa la sensació? Aleshores, vivim i és com, ara estem ho hem d'agafar tot així amb força, no sé què, i quan podrem passar a la següent fase? Jo és una temor amb la que visc. Veig, i sé que ara pot quedar també una mica hipòcrita, perquè jo penso que ara això ho està escoltant un estudiant de periodisme, m'invento i deu pensar, però noia, si esteu a tot arreu, a sobre us queixeu, vale, no. Des del privilegi, tinc por del meu futur, sí. Sí, és la meva obsessió, això de les duples de les dones, és algo que no m'havia donat, perquè ja estàvem agraint directament aquest espai que se'ns ha atorgat tota l'estona, i al final treballar amb amigues o tenir un reforç sempre ajuda, o crec que ens ha ajudat fins ara, ens recolzem moltíssim, i passen els podcasts i passen tot, però és que clar, ho parlàvem amb l'entrevista amb l'Anna Polo a la Turra, és que ells van sols, i podem estar presentant la Turra... I tenen molt més marge d'error, també. I podem presentar la Turra juntes, però després no cal que ara, a partir d'ara, l'Alba i jo siguem inseparables, és com a tot arreu, ara només podem fer les dues juntes. I és com... Per què? També vau de... Perdona, digues. No, res, que a vegades nosaltres fèiem la comparativa per proximitat i per amistat amb els de la Sotana, diguem-ne, que ells són un grup de nois, també fan moltes coses, algunes junts, algunes separats, i dèiem, d'ells, mai ningú s'ha confós amb qui és el Manel, qui és el Joel, qui és l'Andreu i qui és tal. No. Els truquen cadascú per les coses que fa cadascú. Si han de fer un programa, no fan programes conjunts, els fan per separats, a banda de la Sotana, i a més, no al canal digital petit, allà, el que està experimentat. No, i tenen la mateixa edat que nosaltres. Sí, és aquestes coses que a vegades flipes, no?, quan passen. Ara que parlàveu de que se us etiqueta com el programa feminista, que normalment això passa simplement pel fet de que és conduït per dones i que es llegeixen com a dones joves, jo també ho he experimentat. Deixeu-me parlar de l'aposta que vosaltres vau fer per la creació de l'equip. Vosaltres vau decidir formar un equip 100% femení. Per què vau decidir, que això és una fantasia, llavors, deixeu-me preguntar-vos per què vau decidir fer aquesta aposta i quin impacte té en la producció, en els continguts, de quina forma creieu que això no? És una part de l'essència del que feu. Hem de reconèixer que no va ser voluntari, no va ser una idea... Ah, no, No va ser una idea perquè vam contactar, o sigui, va haver-hi entrevista amb algun noi És veritat que era una minoria. Que no va sortir, Era una minoria. Però no va acabar sortint. Sí que és veritat que tenia molts més noms de companyes i noies, també perquè és el nostre entorn fins ara i perquè volíem gent coneguda nostra. I perquè són boníssimes. Sí, exacte. I perquè són boníssimes. Quin problema tinc si hi ha 10 noms de dones boníssimes? I sobretot perquè el que volíem també era sortir... I que normalment no les han tingut prou presents, no? Sí, i volíem sortir també una mica del perfil propi de tele, de guionista de tele, productora de tele, era intentem-ho fer amb gent que vingui del podcast, de mitjans digitals i configurar
una mica que després sí que el trobem a faltar de... Bueno, aquí ningú té ni idea de tele, perfecte, però... Fer una escaleta com Déu mana. Exacte, però ens ha sortit molt bé. I volíem també agafar com des de noies amb les que ja havíem treballat o seguíem els seus perfils, i eren noies que nosaltres veiem que tenien molt potencial però encara no eren tan conegudes, com pot ser la Vero, com pot ser la Joana, que les hem llegit a diferents llocs, i d'altra banda també l'Ofèlia, o sigui, gent que portem molt de temps seguint, ens encantaria treballar amb elles, dius, ai, com m'agradaria fer equip amb aquesta persona, que guai és tot el que llegeixo. I de cop tenim l'oportunitat de poder triar un equip, ens l'hem jugar, perquè és el que diu l'Andrea, l'Ofèlia tampoc havia fet mai un programa de videopodcast darrere ni res, i ha resultat un èxit. I després el gran encert, que tampoc no estava previst dins l'equip, tenir una figura com més una mica amb visió de falcó, no? D'estar al damunt, és agafar també algú amb molta més experiència escrivint i amb mitjans, i no tant potser a tele ni podcast, com és l'Alba Muñoz, que jo és una persona que m'agrada moltíssim llegir. Un cervell d'or, sempre li dic. I està funcionant de meravella, perquè és que li donen els temes, ella sap baixar els temes d'una manera i anar com cap al punt una mica més elevat, perquè no quedi una cosa com superficial, frívola, tele, fresquet, pum, que és a dir, que en el fons una mica l'Andrea i jo, abans de començar, veig, ja parlant amb tu, que teníem una mica ja aquesta intuïció, perquè en realitat vam agafar l'Alba Muñoz, que és de la nostra edat o una mica més, i ens ajuda a dotar-li de profunditat, i teníem també la gent jove, o sigui, nosaltres ja internament ja sabíem que hauríem de fer una mica d'encaix, i aquesta segueix sent l'aposta. No ens rendirem. Ho volem tot. I tant. Escolteu que ens estem anant moltíssim de temps i em fa... No, clar, em fa la sensació que m'he deixat moltes coses en el tinter, per tant haurem de fer un podcast de crític Gómez Riera 2.0. No ens dona temps de parlar de moda. No ens dona temps de parlar de moda, però escolta, és que dona per un podcast i per tant podríem parlar-ne algun dia del vostre estil i la vostra moda, que també és una forma de comunicar, però ho deixarem per una segona ocasió. No marxeu de totes formes, és un gust escoltar-vos. No marxeu perquè un dia més ens acompanya la periodista i humorista Ana Polo. A veure què ens porta avui. Una més, també li podem dir Maria Polo, Anna Grau... És que estàveu parlant i jo d'una estona. Sí, m'ha arribat el mateix mail. Sí, ens ha passat una mica a totes el mateix. Quines tres reines que tinc a l'estudi, estic molt contenta. Com estàs, Ana Polo? Molt bé, molt bé. Sí? Fer cada divendres. És que m'encanta que porta targeta. Ho podríem anar fent regularment, encara que sigui per compartir traumets, no? Exacte. I posar-los en comú. El de moda m'ha quedat molt pendent, en realitat era el que més volíem. Sempre acabem parlant de coses intenses. Sí, no, el de moda, jo de veritat, perquè jo tinc un tema també amb el seu propi estil, el meu propi estil, i com l'he anat modulant en funció de com m'he anat sentint jo de còmode en els mitjans de comunicació, i crec que és un temazo, i per tant queda pendent parlar-ne. Però ara, a lo important que és el que ens porta l'Ana Polo. Importantíssim. Un joc que us canviarà la vida. Evidentment. Vale, he fet targetes, sí. Les he fet a mà. Un dia vaig comprar aquestes targetes i avui han trobat l'ús. M'agrada. Avui han trobat l'ús. Vale, jugarem al password, que és una mica com el tabú. Explica'ns què és el password. A veure, Abril Cerral. Abril Cerral. És la referència que tenim totes. És una paraula que em recordi a la paraula que tu diguis. Clar, a vosaltres us agrada molt parlar. És una cosa que us encanta, no? I aquest joc requereix de parlar poc. És un exercici contrari al que esteu acostumades a fer, perquè només haureu de definir a un personatge amb una paraula. Amb una sola paraula. I llavors l'altre ha de dir una paraula, quan l'altre diu una paraula, l'altre pot dir, fins que llavors és correcte. Ens estàs volent que sintetitzem? Cosa que no sabem fer perfecte. Us estic limitant, us estic portant al límit. Vale, bueno, hem d'aprendre això també. Mira, us volia fer mímica, he de confessar. Però com que... L'ensaladera, bueno, és que li dic ensaladera, aquell joc, són boníssimes les dues. Sí, però també he pensat, clar, això també ha de ser podcast escoltat. Llavors, en aquest moment no el podríem regalar i em sap molt de greu, perquè jo era la meva primera opció. Però ho he adaptat. També per veure, perquè com que sou dues persones molt compenetrades, perquè sou la mateixa persona, com som totes... Ha quedat aquí, clar. Doncs a veure com va, vale? Llavors això, teniu un personatge i teniu també 4 paraules que no podeu dir. Ens posaràs un exemple? No, anireu directe. Els lleons. A pecho descubierto. Vale, Alba, comences tu. Sí, sisplau, que estic nerviosa. És això. Vale. Jo haig d'endevinar de qui estem Clar, parlant. ella diu una paraula, tu dius una altra, però teniu 3 paraules. Són persones fàcils? Home, sí. Vale. Sí? Sí. Estàs preparada? Estic. No hi ha temps, Vull dir, endavant. Escena. Una paraula, la que vulguis. Algo que et recordi escena. Cultura. Catalana. Música. Família. Vale. Ja em vaig acostant ja el nom. Sí. Germanes. Nepo Babies.
Nepo Babies, vale. Jo què haig de dir ja? Tu quan tinguis el nom, tu digues. Jo ja dic el nom. Sí. Batial. Era la Muixca? Sí, era la Muixca! Per això dit d'escena catalana. Molt bé. Heu arribat prou ràpid, trobo. Jo amb escena me n'hagués anat per un altre lloc totalment. Molt bé. Diré la defensa de la família Farelo, que he dit Nepo Babies, però és Nepo Daddy, perquè és ell que és Nepo Daddy d'ella. No podies dir moltes coses. No podia dir res. D'acord, ara he entès com va Ara tu. Andrea. No sabia. Sí, no passa res. Anem així una mica a la brava, però no passa res. Vale. Puc dir com un concepte... No, ja sé per on anem. Vale. Ostres... Rosa. Color. Flor. Sant Jordi. Govern. Socialistes. Pija i quinqui. Pedro Sánchez. Molt bé. Pija quinqui. Hòstia, començar per Rosa, que no pots dir president ni res. I de fet ni perro. Ni perro Sánchez. Anava a posar que no podies dir pija i quinqui. O sigui, imagina't. És que m'ha semblat dir socialistes i era massa fat. No, si no es podia jugar. Molt bé, aneu empatades. I molt compenetrades. Molt bé. Això va com un tiro. Estic nerviosa, Vale. A veure. Jo és que l'únic que vull és que em donin un programa, un concurs. Un concurs de la És tele, que jo penso que cada vegada et vas superant. Penso que t'haurien de donar un concurs de diverses coses, perquè És que a més se't donaria tan bé presentar un concurs. Bueno, una cosa Se't increïble. donaria tan bé El gran presentar dictat, un no el concurs. gran password. El gran password. O Girar cada dia una ruleta, quin joc toca? Podem fer una crida aquí les tres perquè li donin a l'Anna Polo un programa de concursos? El canal digital, encara que sigui. Encara que sigui al Someva, per favor. A dins de Twitter, tu No sé, sola. On vulguis. que torni Localia, si volen. M'és igual, jo l'únic que vull és treballar. Ja està, no passa res. Vinga, Alba. Vinga, som-hi. Jeremy Allen White. Rosalia. Però que ràpid! No pot parar de fumar. Mira que a mi abans em semblava ridícul aquest debat sobre el fumar, però em comença a preocupar. Sí, a mi també. No fumeu, gent? Vale, Andrea. Ai, sí, va. Vale. Farem aquesta i després desempat, perquè... Vale, perfecte. Documental. TV3. Tiny Desk. Gallery Sessions. Molt bé. Jo he anat una mica malament. Espera, També és una paraula. Ai, Sí, he anat una mica mal. No, una paraula. Jo, que estic jo anant malament, Espera. Hòstia, que costaria. Vinga, vols ajudar, Laura? A més, seria un concurs molt participatiu, molt bonic. Ja té? Zetangana. Sí. Vamos! Dona, m'he quedat atrapada amb la Rosa. Volia fer com algú amb el Jeremy. Lo fort és que tu diguis Tiny Desk i jo digui Gallery Sessions, que és directament la feina del meu nòvio. Vale, va. Bueno, ho tens present. Vinga, t'ha tocat a tu, Bueno, sí, és Alba. veritat, clar, no desempatem perquè anem empatades, però Exacte. mira, No si passa ara... res, La Laura va amb mi, Sí, jo vaig amb la Andrea. Marató. Regla. Tarda. Xènia. Plató. Xavi Coral. Dona. Meleró. Bé. Que fora, m'he dit l'home abans, Andrea. Pues mira, bueno, no, en realitat. Ho hem fet prou Una ràpid, mica del que molt bé. parlàvem. Molt bé, sou molt bones concursants. Visca. M'ha donat fatal, em poso una tan nerviosa amb els jocs. No, però boníssim aquest joc. Insisteixo amb la crida que hem fet perquè contractin a l'Anna Polo i li facin un programa de concursos. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Moltíssimes gràcies un dia més per haver-nos acompanyat i gràcies Andrea Gómez i Alba Riera per haver estat avui amb nosaltres. Ha estat tot un plaer i A tu. torneu a visitar-nos aviat per parlar de moda, que Del que ens ha quedat vulguis. pendentíssim. Per favor, moda, Moltes moda, moda. gràcies a totes dues. Moltes gràcies. I jo també m'acomiado per avui gràcies a l'Aleix Alari, que és el control de so, i al Barcelona Radio Hub del Poble Nou per acollir-nos un dia més. I moltíssimes gràcies a tots i a totes les que ens esteu escoltant. No marxeu gaire lluny, que ens retrobem ben aviat.